Sabies que la sopastera era una de les embarcacions tradicionals més populars que existien a Mallorca? L'any 80 se va fer un inventari i en el qual van comptabilitzar uns 125 exemplars existents a tota Mallorca. En aquest moment, l'esport de Mallorca pràcticament no en queda ni una. Per dir, l'únic que ens queda de pastera són les que hem pogut recollir i que estan dins les coves de Bellver i qualcuna que puguem sabre o que tenen un club nàutic, etc. Però la veritat és que ha estat una pèrdua molt sensible i que demostra la pèrdua de patrimoni que ha sofrit aquesta illa.